Si jo visqués en una altra casa, m'hi trobaria tan bé com a casa meva? Si visqués en una biblioteca, m'ho passaria bé llegint-me inquieta. Si visqués a la torre amb mirador, veuria les tempestes molt millor. En una barca enmig del mar? No, que em podria marejar. I en el niu d'un ocellet dormiria com un angelet. Si un arbre fos la meva llar, em podries trobar. Si em tanqués en una gàbia d'ocell, tot just hi cabríem jo i el meu farcell. I en un iglú de glaç m'hauria d'abrigar fins i tot al nas. I en una botiga de moda me'n provaria roba a tota hora. Però el que de veritat la casa bonica faria seria tenir sempre companyia. Això